por tu amor que tanto quiero y tanto extraño. Amb 22 dits a la seva trajectòria, Jaume Sureda presenta el seu darrer treball. El que el coneixen saben que Sureda sent especial debilitat per les ranxeres. Ara, amb El Mundo és una cantina, fa un homenatge a José Alfredo Jiménez, el qui és per ell el cantautor més gran que ha donat Mèxic. És un àlbum pràcticament monogràfic a José Alfredo Jiménez, del qual me vaig enamorar profundament quan vaig descobrir la seva música. José Alfredo Jiménez és el major cantautor que ha donat la música mexicana. Si te cuentan que me vieron muy borracho. Tenc que confessar la meva debilitat per la música ranxera, que s'entén per ranxera tant la música a 3x4, el balset, com la balada, com el corrido. Després tenen diferents noms o diferents vessants, però jo sempre m'he considerat un defensor d'aquest tipus de música. De fet, altres àlbums ja havien registrat algun tema d'un pot de so Tex-Mex. El Coyote, Cantinero, El Último Trago són algunes de les 7 cançons del mexicà que el cantautor mallorquí ha versionat. Sureda, a la vegada, també incorpora al disc 4 temes d'autoria pròpia, el d'esperit i l'estil de l'autèntica ranxera. Estil que, segons Sureda, és una música senzilla, amb 3 acords que arriba d'una manera molt directa. Un dels temes l'ha dedicat a la seva parella sentimental morta fa 2 anys i mig. Voy a morirme de amor. És un poc una comunió entre lletra i música, perquè és d'una senzillesa abismal. Les seves cançons són d'una senzillesa abismal, però són directes, són molt directes i són molt ell. Aleshores, això és el que realment m'ha atret en tot moment. L'àlbum es presentarà en directe el proper 13 de juny al Gran Casino de Mallorca.